Uns 300 nens i nenes de diferents escoles de Figueres han pintat murals a la Rambla i al carrer Sant Pau. És una de les activitats habituals de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Són alumnes de tercer de primària que han fet els seus dibuixos responent al missatge «Tria com vols moure't per la ciutat». Així han reflexionat sobre la necessitat de recuperar els carrers amb usos diferents al trànsit per a passejar i gaudir de la ciutat. Alumnes de cursos superiors en formació de dibuix han donat orientacions i idees als més petits per a pintar aquests murals.